Así estem una setmana més, arriba l'arròs de la família, l'arròs de casa, l'arròs de Ximo i companyia, perquè jo l'únic que faig és tocar les palmes i alegrar un poquet i sobretot reivindicar que l'arròs ha de ser el nostre i si pot ser el de l'Albufera, claro que sí, per això no t'enganyaràs si utilitzes arròs d'AXA. Com pots buscar la marca? Si és que així la tens, com sempre, la barraqueta, arròs de València, este queda soltet, absorbís el gust del caldo dels aliments, en este no t'enganyes, però amb una bona paella o un bon arròs, sempre d'AXA. Avui ve a cuinar, avui estic desvanit, bueno, sempre ho estic perquè ve un personal increïble. Ella és una dona cuinera, valenta i campiona del món mundial de paella, va ser la guanyadora, medalla d'oro, bueno, una passada, en Xavi Soler, la campiona, anem a fer un arròs de categoria, però primer, mona la compra. Quin mare, més estupendo, eh? Ah, sobre ti. El peixet de la llonxa, com a mi m'agrada, muy buenas, ¿qué tal? Bueno, quin producte més estupendo. Necessite per un arròs de mar una corvina. Vale, tenemos esta corvina que es de playa. A ver. Que tiene este tamaño, a ver. Bueno, tiene una pinta espectacular. Esta es de playa y luego tenemos la otra. Me gusta así, ese tamañito me va ideal. No, no, yo si es del terreno, mucho mejor. Me la preparas y luego también unos berberechos, ¿vale? Unos berberechos. Fenomenal. A ver, prepárame la corvina. Aquí la corvina bueno, de playa, recién traída. Una pinta fantástica. Y una mallita de berberechos. Y los berberechitos. ¿Vale? Pues nada, muchas gracias. Muy bien, gracias hasta a ti, cariñén. Gracias, Mónica. En Mestalla, mira, només de dir-ho, només de dir-ho m'avorrone, el campionat mundial de paella. I vaja, jo dic, una emoció, patapín, quantos, el xino, l'altre, l'italiano, patapum, patapum. I qui va ser el guanyador? Ningú. La guanyadora, més una dona, bueno, tota la família són estupendes. Xavi Soler, ladies and gentlemen, la guanyadora del Mundial de Paella. Sé que gust que tinc, veieu que em porta ahir el faro, perquè la Ferrera ja sabeu que és el seu restaurant, que està a Lliboreta Mar, una meravella. Enhorabona el primer. Moltíssimes gràcies. No havia tingut ocasió de dir-te-ho personalment. Això de guanyar el Mundial és això. És lo más. És lo más grande, és lo más grande. I a més en Mestalla, no sé a qui se li va acudir de l'organització, és el World Paella Day, el Dia Mundial de la Paella. I una de les celebracions serà el Mundial. Però fer-ho més tall, això. No, va ser el més. I la manera que ho vam fer en entrevistadors de futbol, de tot, va ser espectacular. La veritat, te notaves com si estigués jugant un Mundial, de veritat. I a més, retransmesa per streaming arreu del món. Bueno, això... Anem a veure. A Xavi i a la seva germana, a Lola, les germanes, no els feia falta, com aquí que diu, un reconeixement com este. Però jo crec que sempre va bé, eh? I a més guanyar un Mundial de la Paella en casa, això és de categoria. Mira, anirem xerrant un poquet de l'experiència, del treball que fan en la Ferrera, però jo crec que el primer, Xavi, seria que fes un recorregut pels ingredients. Quin arròs anem a fer en la teva companyia? Anem a fer un arròs verd de mar. Un arròs que tenim allà en la Ferrera,
i que volia això, captar tota l'essència que tenim davant, perquè el tenim a un passet, el mar Mediterrani, i captar una miqueta tota l'essència del mar. Tots aquests aromes, quan estàs voreta mar i tot això en un plat, bon aromes i gust, i gust. Bueno, pues estic veient ingredients que me sonen de trobar-los, diguem, habitualment en el mercat, i altres que igualment, com a sòdassi. De tota manera, bueno, sòdassi són algues marines. Però clar, no aneu a la mar i agarreu les algues, això s'ha de comprar. Bueno, conta'ns, quins són els ingredients, Xavi? Pues mira, tenim les raspes de lo que seria la corvina, la carn de la corvina, uns berberechos, evidentment l'arrosset, pel sofregit que usarem un poc d'all, tomata i ceba, pimentó, i després per acabar li posarem, esta és espàrrego de mar o salicòrnia i còdium. Són dos alguetes que podem trobar avui en dia fàcilment, n'hi ha que buscar-les, però se poden trobar. Els mercats, pot ser algun comerç especialitzat, potser en el lloc de confiança, pescateria o això, és encomanar-lo. Però, còdium, això té un olor, i mireu la màgia que ha fet Xavi. Conta-nos, això és màgia. Ja dic que el dia que puguem, anem a dir-li al nostre jefe tècnic, a veure si inventen un dia fer l'arròs de Chimo en aroma i poder-vos traslladar en la noia. És com si estiguera en el port de Gandia, saps allò que em ve en el braç, que em ve tot d'això? Igual, el mateix. Així que has fet, així n'hi ha mar embotellat, pràcticament. Això és l'essència. Quan se me va ocórrer, perquè tenia ganes de fer un arròs que captara aquest sabor a mar, doncs vaig dir, què pot captar aquesta essència? Aquesta alga, que és l'alga Codium, triturada, és això que tenim ací, no dur res més. I això ho afegirem en un moment, quan ja estic acabant, perquè no perga l'aroma i cada... En cru, simplement? En cru. Que meravella, això fa una olor a mar. Bé, tinc unes ganes ja de tastar l'arròs i de prendre a fer-lo en companyia de Xavi. Així que, bé, mans a l'obra, no? Vinga, doncs tira-li. Jo de pinxa el que tu me digues, eh? Però així, el primer era explicar, perquè això és un fondo que tarda prou de temps, i entonces l'hem fet, i du això a les raspes, la ratlladura de llima i berberechos. O sigui, poses berberechos en el caldo? Sí. Berberechos que després ja no utilitzes perquè han deixat, diguem, tot el gust, no? Correcte, després ho colem i ceba, que se m'ha oblidat. Ah, i una cebeta? Una cebeta també. Sofrites primer? No, tot en blanc. Directament? Tot en blanc. És que n'hi ha que, per exemple, què sé jo, la galera, per exemple, o altre, o potser la corvineta, abans de fer el caldo, però no sofregida. Depèn quin tipus de fondo busques. Si tu vols un fondo de marisc, el millor és tostar, fregir un poquet la galera, la gambeta, el tal. Però en aquest cas, el que volia era un fondo blanc de peix. Molt bé. Entonces, i li afegim espirulina, que és el que li dona un poquet el color verd. Espirulina, que és una altra alga que no tenim així. També, que a mi em sona que té unes propietats, no, totes les algues tenen a més una quantitat de minerals, unes propietats fantàstiques, és a dir que estem parlant, Xavi, d'un arròs també molt sa, no? Súper sa, súper, súper sa, no dur res de greix, perquè com esteu veient no n'hi ha res. Quin esteu de tipetes. Estamos estupendas. Estupendíssimes. I de la feina que fan. Això també. Ara ens contaré el treball que feu en la Ferrera. Bueno, pues, una, dos i tres. Oli. Oli, home, oli. Vinga, va. Oli, és que me dius oli i ja, pam, me'n vaig a on? A Banyeres de Mariola. Perquè n'hi ha olis boníssims en la Comunitat Valenciana, però jo vos recomano este i vos ho recomano de cor perquè ho fa una família, que és la família Petit, que són uns enamorats del nostre producte i del nostre territori. Banyeres de Mariola, què passa? Home, passa que això és un... això és el paradís en la Terra. Però que tens uns hiverns molt gelats i uns estius que fa molta calor. Això significa que tens molta amplitud tèrmica i això l'oliva ho agarra, no me digues com, perquè jo no ho sé, però això oliva, això és una meravella. Bueno, este oli és una autèntica passada i a més s'han portat més de 60 premis a nivell mundial. Així que tira-li, perquè això, només el coloret... Bueno, en això ja vaixis bé, segur. Home, per favor, i en tots els ingredients i sobretot la teua mà. Ove, que diguem, per què diguem verge extra? Home, perquè en el processat és el processat més natural. I això és... No, no, la veritat... Un ratge d'oli, un pa, torret, un ratge d'això, d'oli, una meravella. La meva germana se tornaria loca, ella menjaria pa torrat i d'oli. És una passada. La seva germana és Lola, i ella es fa en tàndem, perquè la Ferrera és un treball molt familiar. Lola està més... Bueno, tu estàs més en cuina. Bueno, esteu... És un projecte també molt de les dues, no? És de família. I molt de dones, també. És un projecte molt d'edat, no? Sí, sí, sí. És un projecte familiar, és un projecte que començarem les dues. Ella està més... Vaig a dependre una paraula l'altre dia, que és hostes.
Hostes. La persona es la anfitriona. Ajá. Pues Lola es la perfecta anfitriona. Correcto. Vale, ella arriba, ella es elegantísima, te repa allí, te asienta a la taula, te fa que todo siga agradable. Entonces ya tenemos la faena a la mitad feta. Después ya es todo fácil. Después ya li tranquilo el menchar. Bueno, y todo fácil. Y tú también, Chávez, tenemos les dos una, yo qué sé, una alegría también. Es de veres que treballar en lo que a Uli agrada, en este treball tan vocacional, tan complexe, en lo que es la part de gestió, del negoci, tot això és complexe, però és que treballar en lo que li agrada, això no és treballar. No treballes. Encara que jo no sé quantes hores treballo al dia, perquè això és un no parar. Anem a deixar-ho, perquè se confundís. És una manera de viure, entonces ja no n'hi ha hores al dia, ja no tu no fitxes i dius no, de tal hora treballo, no. A mi ara mateixa m'acaben de demanar que ha començat la llonxa, que si el peix, que si tal, després parles amb un altre proveedor, te toca. Bueno, te tenim raptada en este ratet en l'arròs de Chimo, però de veres que ens has fet un lloc en l'agenda, és, sí, per a nosaltres i per als telespectadors, un autèntic privilegi. Jo encantada, t'he pelat una cebeta. Vale, vols que la ratlles? Sí, per favor, jo vaig anar tirant això, després ratllarem una miqueta de tomata i picarem un all. Molt bé, molt bé. Així anar tot seguidell. Jo te vaig... anar pelant, i començarem en això, començarem en un sofregit bàsic i de tota la vida. Clar, la base en els arrossos de peix, la seva és d'ús obligatori, no? Vull dir, no, és que a mi jo... No, si no fas un... Tu eres també d'aquesta idea de, no, jo caramelitzo la ceba. O això del caramelitzat, és a dir... Tant de caramelitzar-la no, però sí que la sofregis bé. En aquest cas, perquè va ser melós, és menys important. Però en un arròs sec sí que ha de perdre pràcticament tota l'aigua, perquè si no et pot aportar un poquet més d'aigua, et pot deixar l'arròs un poquet més mollet. Ah, per l'aigua. Clar, el problema... Jo també penso que si el tema de caramelitzar ho digueu, els que sabeu, perquè també la ceba, clar, té els seus sucres, no? Correcte. I d'alguna manera, en el procés lent, també els trau, no? Correcte. I sí, tu el que has d'estar buscant, jo sempre ho dic, els meus sofregits són com mermelades, al final. Oh, d'ahir el que dius tu del sucre i de tal. Per això els arrossos, millor encarregar-los, millor que te vinguin, perquè després, a mi, un arròs meu, encara que siga de peix, tarda de principi fins que l'acabe 45-50 minuts. Això d'un arroz en 20 minuts, jo no sé on ho fan, però a mi em costa. Si tu tens els processos ja precuinats i prefets i fas una cuina molt que sap tot igual i tot molt industrial, jo què sé, Xavi, és que en la personalitat és un producte que dona tants matisos, però clar, s'ha de currar, s'ha de treballar, s'ha de personalitzar. Que és això, que és que no se pot córrer en l'arròs. No se pot córrer. No se pot córrer. Ostres, si tinguera que fer un... Ara d'esta entrevista, traure un titular així en el concepte... Això que... En els diaris, no? I això. Jo diria... Diria això, diria això. Per a fer un arròs, l'arròs no se pot córrer. L'arròs no se pot córrer. Me queden això. Una paella tarda és una hora i mitja. Sofregixes la carn, que se te fa doraeta, que li tires la verdureta, que li tires la tomata, que està ahí, que se te queda tot bé, que bull l'aulla. Menys d'una hora i mitja una paella, no tardes. Impossible, impossible. Vale, pues anem. Vosaltres feu el que vulgueu. Bueno, no, jo compro això que és vell envasat i ho fan fàcil i tal. Jo te recomano, que te prenguis a fer una bona paella, que és la manera que disfrutaràs d'una paella valenciana. Correcte. Això ho piquem així, una miqueta, tot picaet. I es comencem, doncs mira, sofregint l'all. Muy bien. Anem a pujar un poquet el... Tira-li, sí. A veure... Ahí, amunt... Ai, que no volia que se me cremara l'oli. Perfecte. El caldo l'anem a tindre durant tot el rato que estiga calenté, que és molt important, que no n'hi hagi diferència de temperatures. Per què aquesta qüestió... Jo sé que els caldos de peix es deixen normalment en un punt... A veure, sempre hi ha un poquet d'evaporació, però en un punt de calenté. I això per què? Caldo, bueno, a l'hora de fer un arròs, imagina que fos una paella, si tu tens el caldo gelat, tu pensa que l'arròs es comença a hidratar-se només en contacte amb el líquid. Entonces, si tu tens l'arròs ja marcat, li tires el caldo i tens que esperar que s'escalfi, l'arròs va estar ahí, però no evapora. Està absorbint. Però no evapora perquè està gelat. I no evapora. I ahí podem tindre, diguem, algun problemeta de punt de l'arròs. Molt bé, molt bé. Sofregim la llet. I tirem la ceba. Correcte.
Perfecte. Ah, m'heu agafat una oleta, fa l'oli este. Que bo. Que xoliet, eh? Oh. Jo, no sé, sóc un enamorat del producte de la terra. Sóc un enamorat. I, a més, jo no sé... Això que diguem, quin és el teu puesto en el món, jo ho he comentat moltes vegades, però encara que sóc de la Safor, a mi la Marina em tira molt. I la Mariola té una màgia de vida, no? I després, per a fer productes com este, realment increïble. Tota la comunitat. Estem... Mira, la seva i tot, estic així acomplorat i me va quedar d'una emoció. La seva no sé d'on és, però la seva que fan per ell, per el terme de Meliana i per Roca, això és una meravella. Tota la comunitat som uns privilegiats. Bueno, fem una... Bueno, això el que volem és que estigui la cebeta al punt i després la tomaca. Correcte. Quan tinguem el sofregit, tornem en seguida. Ja tenim el sofregit, Xave, sí, al punt. Al puntet. Hem tirat la... Bueno, estava la llet, ja heu vist? Hem tirat la ceba, la tomata i una miqueta de piberroig. Correcte. I està al querer. Ai. I digues que ara volies sofregir l'arròs també. Sí, sofregir també, o sigui, nacarar. Nacarar. Sí, sofregir... Hem de quedar-nos en aquests termes, eh? Nacarar. Ara li baixem un poquet mentre anem xerrant, no sé, vale. Si m'ho vaig a cremar. Ok. Vale, i entonces nacarar simplement és que tot l'oliet i tot el sofregit este siga la primera pel·lícula que tinga l'arròs. Sofregir no, perquè si el fregim li tanquem el gra i pot ser un poc perillós perquè no li entre el que seria el líquid, el brou, el caldo, i entonces... Que no absorbirà el gust de la base del caldo. Correcte, entonces és una pel·liculeta, no molt sofregit. I tirem l'arrosset. I li peguem una volteta. Perfecte. Una volteta. I ja comences a remullar, i ara, a partir que el tingues, així, és que agarri brillet, diguem, no? Correcte, és el puntet, ja està. Esteu veient-lo? Ja està. Com té aquest brillo. Vale, i entonces, ara ja es començaríem a remullar. Vale. Agarraríem, pugem la temperatura. Molt bé. Sí. Ahí. Vale, i comencem a remullar. I recordem que el caldo el tenim calentet. Correcte. I ara voldràs... Hem de marcar la corbina i voldràs obrir el berberecho. Correcte. Bueno, vaig a buscar i per aquí ferramenta. Per ahí tenies, mira, ixa d'ahí pel berberecho i una paelleta. I esta menudeta, esta mitjana. Correcte. Muy bien. I mentre l'arròs va fent la seva marxa, necessitem algo de control de temps. A veure, l'arròs serien... A mi no me fa falta ara si pa uno. Però... Que és professional, però bueno. L'arròs... Per tindre-ho en casa clar. Havíem usat una varietat d'albufera, entonces seria a partir de 16 minuts. És a gustos, és una cosa que a mi també m'agradaria parlar, de dir, l'arròs no té un punt perfecte. A mon pare, per exemple, li encanta esclatat. Ja. A mi mastegat. I a mi també. Entonces és com la carn. Ja. Tindríem que arribar al moment de dir, a usted cómo le gusta el arroz. Eso es. Como el punto de la hecho, carne. Hecho, poco hecho, tal, tal. Claro. Això no vol res, està esclatat. Ai, aquí li gra. Home, pare... molt esclafat, que pareix que siga, en fi, arròs d'aquells de rebuig, no. Però un puntet esclatat, potser en un caldós, que no a mi tampoc m'importaria. Que no se tinga que mastegar. A mon pare, per exemple, jo li trac un arròs que el té que mastegar i li pareix l'arròs més horrible del món. Això no està fet. I no, ja és que està dur. I després, a mi me'l traus en el punt que li agrada i dic, mare meva, menuda plasta. Perfecte. Bueno, doncs tu diràs, vols que anem... Anem a tirar això allí darrere. Esto es, vale, perfecte. Què vaig a fer en marxa? Ahí, anem a encendre, que hi vaig a fer en marxa. Eso es. I anem a anar marcant la... Lo que vull dir, anem marcant la... El llobarro, dic, la corbina. La corbina. Que s'ha posat molt de moda últimament, este peix, no? La corbina rex. És un peix de cultiu, però que dona un puntet molt agradable. La veritat que sí, és una carn molt sana, que no està gens mal de preu. Això és un arròs que podem fer en casa, eh? Sí, sí. El tema és el de les algues, sí que és de veres que hem d'anar a buscar-les, però per allò de més... I res, el marquem... Primer per la banda de la pell, i ara quan tisca un poc de fum, marquem per la banda de la pell, després li peguem la volteta i reservem ja poc emplatem, i els berberechos els obrirem en un poc d'ai i en llima. Ah, en llima i un poc d'aulla. No. Ah, sense aulla? Igual que les clòtxines. Ah, clar, igual que les clòtxines. Com dic jo, aulla? Què dic jo, aulla? Vale, doncs anem a fer això. Marquem la corbina, obrim el berberecho i tornem en seguida. I mentre l'arròs va fent-se. Correcte. Ah, tornem.
Què hem fet? L'arròs ha anat bullint, incorporant el gust del fondo i el sofregit. Hem fet, recordem, el marcatge de la corbina i tenim els berberechos fets ahir, que els ha obert Xave en la llet, la llima i ximpum, i ja està. I tenim quasi al punt l'arròs. I anem a posar l'ingredient màgic. La màgia del mar. Anem. En aquest cas va ser un arròs meloset, caldoset, verd. Se pot acabar en paella, se pot acabar melos del tot, se pot acabar caldós. L'arròs és com t'agrada a tu en casa. De meravella. En aquest cas... Jo soc molt fan del melos. Pense que, a més, te facilita un poc la cosa. A mi m'agrada el melós. En casa, tant i Lola, tant com jo, som, sempre que ens diuen quin arròs ens recomanes, i nosaltres sempre, el que siga melós. No ho sé. Quan vulguis, si vols, emplatem. Vale, pues de categoria. Tenim l'arròs al punt, per tant, anem a presentar-lo. Anem a presentar-lo. I el que són aquestes algues també seria per a la presentació, sí, no? Sí. Molt bé. Vegeu el coloret este verd que ha agarrat. Agarrem perquè una... Perquè teníem la base de la espirulina en el caldo, en el fons original, més a més... Xavi li ha posat colirium, era? Colirium per als ulls. M'ha quedat allò de colirium. Codium. I això és el codium passat per la Turmix. Posem un trosset de la corbina. I posem uns berberechets. Muy bien. Ara netejarem el platet. Mira, para que le pegues el toque, maestro. Escolar. Ahí. Quin rotllo li dona el colorit, el color este verd a l'arròs. L'espàrrec de mar o salicòrnia li va donar, a banda d'un punt de salinitat, li va donar una textura cruixent. Busqueu molt en efectes cuiners i els xefs que a l'hora del mos hi hagi diverses textures, per tant el crac que te va donar l'alga que està conforme... Natural. I després això és com si te begués un xupito de mar. Directament. Si t'agraden les ostres, si t'agrada aquest sabor potent a mar, entonces recreem, pues això, un fondo marino. I, a més, en la presentació té també aquest punt, no?, de la posidònia del fondo marino, no?, de la nostra costa. Correcte. Xave, arròs de la senyoreta, de la senyora, de les senyores de la Ferrera. Un arròs, a més, supersà, fàcil de fer. El tema són els ingredients de les algues que s'han de buscar. Xavi, ha sigut un plaer, campiona. Ui, el plaer meu està super a gust. I, a més, aneu a buscar la Ferrera Llobregat de Mar perquè aneu a disfrutar de platos mariners, de carn i del que faci falta. Gràcies per acompanyar-nos, Xavi, un beso a la família. Moltíssimes gràcies. Anem a disfrutar aquesta arrosseta, a més, en un vinet, també un vinet de la terra, un marina alta que vos pareix un blanquet fresquet. Que de meravella.